sortir a Zona Zapping és molt senzill. Feu un vídeo que sigui divertit i d'esports i pengeu a la nostra web, alsesports.cat. Cada setmana triem el millor i podeu guanyar aquest televisor Elbe per veure el programa. Us presentem el primer protagonista, el Pol. I ara veureu com se l'acaba relliscant. Deu tenir raó el Martí? Doncs no, sembla que domina bé la situació. El problema és un altre. Estem molt contents. Avui tots els vídeos de la zona web els han gravat els nostres espectadors, com aquest que ens ha regalat el Guillermo. Déu-n'hi-do, quines tropades. I posats a caure, millor fer-ho sobre una superfície tova. Un matalàs, per exemple. Obriu pas al guiu. Un altre problema de frens. N'hi ha com el Moja que són temeraris. Vigileu, nois. El Sergi va captar aquesta imatge pels carrers de Penyíscola. No, per sort, no va caldre replegar-lo. I aquesta és la guanyadora del televisor Elbe. El Nono no és un lloro, és la Carolina de la Lídia, que ha après a xiular amb un gran estil l'himne del Barça.